43 edició de la Fira del Llibre de València ens visita ara Joaquina Barba per a presentar-nos el poemari per a xiquets Poemes Viatgers, publicat per l'editorial Edicions del Bullent. Joaquina, benvinguda. Moltes gràcies. La poesia pot ser divertida, fins i tot? És molt divertida. Mira, és el meu primer poemari i el que me l'estime tant perquè me vaig divertir moltíssim fent-lo. Com es treballa un poemari per a xiquets? Bueno, jo aquest, que és l'únic que tinc, la veritat és que jo tinc molta sort perquè som mestra i treballo a l'escola i tinc moltíssima influència dels alumnes, no?, de cada dia. Però este poemari per a xiquets, pues, quan l'escrivia tenia cares en concretes d'alguns xiquets, tenia la seva imatge, la seva representació quan el feia. I bueno, com que és un poemari que fa un viatge al país de la fantasia, tot el temps està pensant en les coses que s'agraden als xiquets i a les xiquetes, en les fades, en les ogres, en les aventures, en els herois. He pensat tot el temps en xiquets, m'he divertit molt. Però has de cuidar molt i has de tindre molt acurat un vocabulari molt concret, perquè darrere de tots aquests llibres, a banda d'aquesta vessant per a gaudir de la poesia, també hi ha una vessant didàctica. Mira, jo fins a enguany pràcticament totes les obres que tinc publicades són per a adolescents i algunes per a un nivell molt elevat. Ja estem parlant de lectors i lectores a partir de 18 anys. Enguany he fet una immersió en el món de la literatura infantil i la veritat és que ha sigut dificilíssim, és molt difícil escriure literatura infantil perquè has de tindre molta cura en el llenguatge i has de tindre una capacitat de síntesi molt gran. Has de dir amb molt poques paraules molt. I enganxar als lectors infantils és complicat. Així que és molt difícil, molt difícil. O sigui, que ha sigut el públic més difícil. Sí, fins i tot, bueno, ara estem parlant del poemari, però aquesta col·lecció que tinc ahí, que és per a lectors de 3 a 5 anys, jo recordo al principi, quan vaig començar a treballar en ella, suava, perquè ho trobava dificilíssim. Veure com havia d'escriure un llibre per a un lector de 3 anys. Però imagina que després el resultat és molt gratificant. És molt gratificant, estic orgullosíssima de tot el treball que he fet per als menús perquè he après moltíssim, moltíssim. Tornem a Poemes Viatgers. Quines temàtiques treballes? Poemes Viatgers és un viatge al país de la fantasia, és un somni. I bueno, el que fem és rescatar i recuperar personatges clàssics del món de la fantasia. Rescatem nomes, rescatem situacions de por com és el por aquest isca el llop, l'home del llop, rescate, no sé, vaixells pirates. Tot és un viatge que va portant-te a un món fantàstic. I darrere d'aquest viatge, grans temàtiques, l'amistat, l'amor, la fraternitat... La confiança en els altres, el poder, el veure't a soles i saber que si un altre te tendeix la mà i estàs a soles no tens una altra que agafar-la i després veure que darrere d'aquesta mà desconeguda hi ha amor, hi ha una persona... I això t'ajuda a Poemes Viatgers. Sí. Parlem un poc, i encara que tu ja ho has explicat, de la teua trajectòria. El punt d'arribada a Poemes Viatgers, és el primer poemari teu. És el meu poemari, sí. No havies escrit mai poesia, ni per adults? No, mai. Mai? Com va sorgir la idea d'aquest llibre? Jo crec que era un repte, perquè me feia enveja llegir els poemaris. Jo sé. Llegia els poemaris infantils i jo deia, jo no seré capaç d'escriure un poemari. Tinc tota aquesta obra, jo no seria capaç de... Clar, i després el poses i el dones compte que és treball, però si tu et poses i no perds el teu objectiu, que són els lectors menuts, i entres en el seu món, fas el treball. Parlem, abans estava la pregunta de la teua trajectòria. Evidentment hi ha un canvi de registre perquè has fet aquest poemari, però quina valoració fas de la teua trajectòria com a escriptora? Quina evolució t'has vist a tu? És evident que has arribat a un terreny nou, com és la poesia, però tu quina evolució te veus en tu com a escriptora, ja en una llarga tradició i en una llarga obra? Jo crec que puc dir que tinc dues fases en la meva etapa creativa. Hi ha una fase que està amb una vessant molt didàctica. Són llibres que van dirigits a adolescents, que tenen un rerefons històric i són novel·les llargues on
Bueno, hi ha una d'aventures o de fantasia que és l'Illa Oblidada, però en la seva majoria és obra social i en la que rescate temes que són durs de treballar, temàtiques com el cas de l'anorèxia, l'assetjament escolar en sociobullying, el tema de l'homosexualitat en Cel Obert, l'abort en la novel·la que va eixir este any passat de l'editorial Tabarca, Difícil Decisió, on planteja tota la temàtica de l'abort. Aleshores, ha sigut una etapa en la que a mi el públic juvenil, el lector juvenil, m'interessa moltíssim. És una etapa de la vida, una etapa evolutiva molt complexa, molt complicada, i ells necessiten dels adults per a que anem obrint-los els ulls i guiant-los un poc. I després d'aquesta etapa en la que he treballat amb molta intensitat i que ha sigut molt gratificant, m'estirava molt, molt, molt la literatura infantil. La trobava molt difícil, ha estat un repte per a mi l'abocar-me a ella, i crec que en aquests moments és allà on me vull quedar ara, perquè estic experimentant, estic fent coses que m'interessen. I estàs ahí. Estàs ahí com a escriptora, però on estàs com a lectora? Bueno, com a lectora. A mi és una pregunta que no m'agrada molt respondre, perquè jo sóc una persona que... Bueno, que una lectora... Per què digueu tots els escriptors que no vos agrada respondre a les preguntes com a lectors? Saps què passa? Que jo, per exemple, no tinc un tipus de literatura determinada que és el que llegis sempre. Jo sóc una persona que es deixa guiar també per les necessitats que tinc en aquest moment que tu estàs visquent, i no sé, hi ha una etapa en la que m'ha apetit la novel·la negra i he estat ahí en la novel·la negra. Altres moments en els que m'agrada més llegir la novel·la històrica, saps? En aquest moment he descobert a Philip Roth i estic fascinada en ell, estic llegint la seva obra i... Sí, però encara que sona tòpic, si te n'anares a una illa deserta, quin llibre te portaries? Philip Roth? Pues és que... No seria un company de viatge estar en una illa deserta, eh? Però no me l'enduria si me n'anara... Mira, jo he sigut una persona que ha tingut una influència important. A mi me va agradar molt jove, jo llegia García Márquez. M'ha encantat la poesia de Neruda i he sigut una gran lectora de Miguel Hernández. Eixes obres m'acompanyen sempre. Són lectures a les que jo torne, una vegada i una altra. Però a una illa deserta és que no me poso en la situació. No sé què m'enduria a una illa deserta, no sé. Pues te portes estrès. M'emporto estrès. Què hi ha en estos moments en la taula de treball de Quina Barba? Pues mira, en estos moments estic treballant en una obra que és també per a lectores infantils, és molt fantàstica. Té ara un títol que normalment no sempre solen quedar-se, però bueno, treballa en Ailén i la fada dels llibres, i és una història que rescata molt el que jo he sigut, la meva infantesa, la meva estima pels llibres. Jo, molt menuda, per a mi aprendre a llegir m'ha salvat la vida, i he sigut una gran enamorada de la lectura, i encara ho soc, i bueno, rescate un poc aquesta xiqueta que estimava tant els llibres. Estic treballant en aquesta història ara. Fes-vos estimar la poesia. No te puc acomiadar, no te puc deixar acomiadar sense que llisques un poema. I un poema que obri este llibre, estos poemes viatgers. Vull, per favor, que me llisques el xucu-xucu-xuc. El xucu-xucu-xuc. Bueno, pues el xucu-xucu-xuc és el primer poema del poemari, ¿vale? És l'inici d'un viatge. I bueno, jo vaig a llegir-lo com quan llisques xiques en el col·le. Així que, el tren màgic. Xuc, xuc, xucu, xucu, xuc. El tren que xiula em ve a replegar. Amb tanta pressa, on em portarà? Xuc, xuc, xucu, xucu, xuc. El tren que canta ja ha arribat. Obri la porta perquè hi puga pujar. Xuc, xuc, xucu, xucu, xuc. El tren s'atura, he de baixar. A l'estació de somnis em vull quedar. Joaquina, xuc, xuc, xucu, xucu, xuc, gràcies per estos poemes. Moltes gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer. Igualment.